Hola, què tal? Molt bona tarda. El govern català presentarà un recurs al Tribunal Constitucional contra la nova llei espanyola d'administració local per vulneració de competències de la Generalitat i els ajuntaments. Aquest i altres punts relacionats amb aquesta reforma han estat exposats i debatuts aquest matí en una sessió informativa a l'Ajuntament. Us ho expliquem de seguida, però abans el sumari amb altres notícies destacades d'avui divendres. La comunitat educativa ha tornat a sortir al carrer per protestar contra la LOMCE. Han demanat a l'Ajuntament que sol·liciti a la Generalitat que aturi la política de retallades i que es declari insubmisa a la nova normativa. Només un punt separa el Terrassa del quart classificat, l'Escó. Una victòria diumenge contra la Muntanyesa, combinada amb alguna ensopegada dels rivals, portaria de nou l'equip agarenc a la zona de play-off. Bruce Barth rep el Premi Jazz Terrassman 2014 en el 20è aniversari de la nova Jazzcava. El guardó és un reconeixement al vincle amb la sala terrassenca i a la seva vocació per la difusió del jazz. Com afecta, limita, vulnera i retalla la reforma de l'administració local del Partit Popular als ajuntaments i a la Generalitat? Això és el que ha explicat avui l'exdiputat i professor de la Universitat Pompeu Fabra, Josep Mir, en un acte informatiu celebrat a l'Ajuntament. El govern català presentarà un recurs al Tribunal Constitucional contra la nova llei espanyola d'administració local per vulneració de competències de la Generalitat i dels ajuntaments. La nova norma afectarà directament els serveis que ofereixen les administracions i, és clar, els ciutadans. Per donar a conèixer les incidències als serveis municipals, l'Àrea d'Hisenda i Serveis Generals ha organitzat una jornada informativa adreçada al personal directiu i comandaments. El convidat d'honor ha estat l'exdiputat Josep Mir, professor de Dret Administratiu a la Universitat Pompeu Fabra i exsecretari general de Política Territorial i de la Federació de Municipis de Catalunya. Per una banda, el discurs de limitació dels sous, de les dedicacions dels polítics, dels càrrecs de confiança, etcètera, etcètera, que al final, a la pràctica, afecten a ben pocs ajuntaments. I després, l'altre aspecte és en l'àmbit de retallar la capacitat d'intervenció dels ajuntaments, és en l'àmbit de les competències, que és la part que jo diria afecta més de, més de la meitat, si poguéssim posar percentatges de la llei afecta aquest àmbit. Entenem que la situació econòmica és molt difícil, tant des del punt de vista del conjunt de la societat com també de les finances públiques, i que cal acordar mesures que, evidentment, ens permetin redreçar aquesta situació. Però també ho hem manifestat, nosaltres discrepem tant de la forma com també del fons d'aquestes decisions que està adoptant en aquests moments el govern espanyol. Som conscients que ens trobem davant la pitjor crisi que ha patit el nostre país en dècades i també davant la pitjor forma de gestionar-la la més nefasta possible pels interessos dels ciutadans i de les ciutadanes. Després de la ponència de Josep Mir, diversos alts càrrecs de l'Ajuntament han exposat què suposa l'aplicació de la llei en alguns àmbits municipals: la racionalització de l'estructura organitzativa, l'organització del personal, el control econòmic i financer, la intervenció municipal, els serveis socials i la salut comunitària, l'educació i la promoció econòmica. Després d'aquestes presentacions, un debat obert a tothom. La consulta del 9 de novembre ha estat present en aquest ple de març celebrat aquest dijous. En els precs i preguntes, Convergència i Unió ha interpel·lat l'alcalde si col·laborarà en el que demani la Generalitat. Ballar ha dit que no posarà traves a una consulta legal. Terrassa no posarà traves en la celebració de la consulta prevista per al 9 de novembre i col·laborarà amb el que el govern de la Generalitat demani. La consellera de Governació, Joana Ortega, ha anunciat l'enviament de cartes als ajuntaments catalans per tal de saber el grau de col·laboració que en pot esperar. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha dit que quan rebi la carta no posarà pals a les rodes a una consulta legal i que espera la mateixa celeritat a la seva sol·licitud de reunir-se amb la consellera. M'agradaria que avui pogués compartir amb el conjunt d'aquest ple si aquest Ajuntament, com a mínim la figura de l'alcalde, estarà compromès amb aquesta expressió democràtica, evidentment a l'empara de la legalitat vigent. Gràcies, senyor alcalde. El compromís respecte a la consulta del 9 de novembre és molt clar i és a partir dels diferents acords que s'han aprovat en aquest ple, i no serà aquest alcalde el que posarà impediments a que legalment es pugui fer una consulta a Catalunya. Per tant, aquest és el posicionament en espera de rebre la carta. Evidentment, doncs, poder analitzar els termes en el qual està plantejada, però en tot cas també aprofitar això per demanar-li a la consellera, que està molt bé que enviï cartes, que ho anunciï als mitjans de comunicació, però fa més d'un any que he demanat una reunió amb la consellera i també seria desitjable pel bé de la ciutat que ens la pogués donar.
Aquesta resposta s'ha produït després d'una interpel·lació de Convergència i Unió a l'alcalde en l'apartat de precs i preguntes d'aquest ple corresponent al mes de març. Comencem amb les notícies, continuem amb les notícies relacionades amb el ple que s'ha celebrat aquest dijous i ho fem amb el suport que ha donat l'equip de govern PSC Iniciativa a la campanya per una Catalunya social. Convergència, però, s'ha abstingut i el PP ha votat en contra. Terrassa dona suport a la campanya per una Catalunya social impulsada per associacions veïnals, sindicats i entitats socials que lluiten contra l'augment de les desigualtats i fan una defensa dels serveis públics essencials. L'equip de govern, amb l'abstenció de Convergència i Unió i l'oposició del Partit Popular, anima els ciutadans a participar a la manifestació convocada pel dia 6 a Barcelona. El debat ha evidenciat els diferents posicionaments davant la solució als problemes socials derivats de la crisi econòmica. Les polítiques de retallades no han generat ocupació i no han revitalitzat l'economia. No han revitalitzat l'economia. Han generat més pobresa i més desigualtat. I justament aquesta és els plantejaments de models lògics probablement diferents. La Catalunya social que volem és la mateixa Catalunya, doncs, que volíem al principi de la democràcia. I és la que defensa el dret a la protecció de la salut, amb qualitat i sense exclusions. El dret a l'educació, amb major aportació a escoles bressol i beques menjador. Per nosaltres, que hi hagi la Mútua de Terrassa no és dolent. Per nosaltres, que hi hagi escoles concertades de Terrassa no és dolent. Amb algun dels altres punts sí que hi estaríem d'acord. Estaríem d'acord amb tot allò que fa referència a política d'habitatge. Estaríem d'acord amb alguns elements vinculats a política social i, bàsicament, a renda d'inserció, amb això sí que hi estaríem d'acord, però amb la globalitat del document que vostès demanen que ens hi adherim, no, aquest no és el nostre model. Este no es el foro adecuado y no vamos a contribuir a un mayor gasto y cansancio de la ciudadanía en estos temas que aquí, en este foro, no conducen absolutamente a nada. Así les anuncio que el sentido del voto es negativo. La campanya critica les retallades de les polítiques neoliberals en els serveis públics i aposta per una millor ocupació, la negociació col·lectiva, el manteniment de la salut i l'educació universal. També es mostra en contra de la pobresa i de les polítiques d'austeritat i lluita per una renda garantida de ciutadans, entre altres mesures. El ple també ha debatut reimpulsar el pla estratègic per als usos i la gestió del temps a Terrassa arran d'una proposta de Convergència i Unió. Alguns punts de la proposta s'han aprovat, però d'altres no. L'Ajuntament reimpulsarà el pla estratègic per als usos i la gestió del temps a Terrassa arran d'una proposta de Convergència i Unió. Els nacionalistes han transaccionat una moció en la qual l'Ajuntament es compromet a desenvolupar el pla, actualitzant i ampliant la informació a la web i als grups municipals i incorporar les bones pràctiques i les informacions que ajudin a reorganitzar el temps a la ciutat. Els usos i la gestió del temps és un pla municipal aprovat el febrer del 2011 que promou a través de diverses actuacions la planificació social del temps per millorar la qualitat de vida. Nosaltres on creiem que s'hauria d'incidir més i no s'ha fet lo suficient és amb tot el tema pedagògic. Accions de sensibilització, difusió, visualització, campanyes, formació, premiar bones pràctiques, investigar què s'ha fet en altres municipis que pot ser bo per nosaltres, fòrums públics. Tot això, més enllà del que avui ens han explicat d'aquesta jornada o del Banc del Temps, que sí que és veritat que s'està potenciant, doncs no ho coneixem. Algunes mesures de les que se contemplaven han sido desarrolladas, però efectivament todavía faltan por desarrollar, sobre todo las que están previstas a largo término, en las que no se ha iniciado nada, con lo cual nos parece interesante el que lógicamente se dé este impulso a través de esta propuesta. Que si li sembla que un 78% de l'execució de 106 mesures no és prou, jo crec que sí, i més pensant que estem en una situació de contenció i austeritat. Ja ens agradaria tenir una gran assignació pressupostària i fer, com vostè diu, doncs, molta publicitat, pedagogia, etcètera, etcètera. D'altra banda, l'Ajuntament inclourà una assegurança per donar cobertura a la responsabilitat civil de les entitats que fan actes al carrer, tal com ha proposat Convergència i Unió.
L'Ajuntament ha dit que, tot i que moltes entitats ja tenen resolt aquest aspecte, inclouran una pòlissa específica en el marc general d'assegurances de la ciutat que s'ha de licitar el mes de maig. En aquests moments s'està portant a terme la licitació de l'asseguradora de les assegurances de la casa. Aquest és un procés que és d'àmbit europeu i, per tant, creiem que per una activitat d'aquestes no l'hem de paralitzar de cap manera, però sí que seria important que una vegada tinguem l'empresa, l'asseguradora adjudicatària, aquesta pugui concursar, per una qüestió també d'això, en l'adjudicació d'acord amb la normativa. D'aquesta manera, l'equip de govern ha aconseguit que els nacionalistes deixessin la proposta damunt la taula. L'homenatge a l'expresident Adolfo Suárez ha obert la sessió plenària d'aquest dijous. L'alcalde ha expressat el condol per la mort del polític espanyol, acordat dilluns per la Junta de Portaveus. Tot seguit s'ha fet un minut de silenci. El ple del mes de març ha començat donant lectura a l'acord de Junta de Portaveus consensuat aquest dilluns per expressar el seu condol per la mort de l'expresident del govern espanyol, Adolfo Suárez. Ha estat l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, qui ha pronunciat les paraules d'elogi a Suárez pel paper capdalt que va tenir en l'impuls de la democràcia a Espanya. La Junta de Portaveus de l'Ajuntament de Terrassa, reunida aquest matí, ha acordat expressar el seu condol per la mort de l'expresident del govern espanyol, Adolfo Suárez. Els representants dels quatre grups polítics municipals han coincidit a destacar el paper capdalt que va jugar Suárez per fer possible la democràcia a Espanya i consideren que ha estat un dels grans homes i polítics de la nostra època i una figura clau de la història contemporània del nostre país. Just després, tots els presents al Saló de Plens de l'Ajuntament de Terrassa han fet un minut de silenci en el seu record. L'homenatge a Adolfo Suárez ha estat proposat pel grup municipal del Partit Popular, que també ha demanat per l'expresident la màxima distinció de la ciutat de Terrassa i ha proposat dedicar-li un espai emblemàtic. Més qüestions relacionades amb el ple. L'escola Roser Capdevila, al barri de Torressana, podrà ampliar el seu pati gràcies a la cessió d'un terreny que ha fet l'Ajuntament a la Generalitat. El pati actual s'ha quedat petit a l'absorbir el centenar d'alumnes de la desapareguda Can Montlló. Terrassa ha posat a disposició de la Generalitat de Catalunya un terreny al carrer Saragossa per fer possible l'ampliació del pati de l'escola Roser Capdevila. El ple ha fet aquest dijous l'aprovació definitiva. Aquesta escola del barri de Torressana es va construir per acollir dues línies educatives, però el tancament de l'escola Can Montlló i la reubicació de prop d'un centenar d'alumnes d'aquest centre ha fet ampliar les línies fins a tres. Aquest fet ha provocat un problema d'espai en algunes parts de l'escola, sobretot al pati. Per aquest motiu, l'Ajuntament ha treballat amb la direcció del Roser Capdevila, l'AMPA i l'Associació de Veïns del Barri per buscar una solució. D'aquesta manera, el Departament d'Ensenyament podrà disposar d'uns terrenys de 581 metres quadrats adjacents al centre per poder ampliar la superfície del pati. Entenent que com a administració responsable el Departament d'Ensenyament farà les actuacions necessàries per adequar-lo i incrementarà aquest pati i que aquest increment sigui una realitat el curs vinent. La porció de sòl posada a disposició de la Generalitat forma part d'una finca municipal major que l'Ajuntament de Terrassa va posar a disposició de l'administració catalana quan es va construir l'escola, però la Generalitat la va retornar per no resultar necessari aleshores. I acabem les notícies relacionades amb aquest ple de març amb la proposta de resolució del PP que demanava utilitzar com a mínim el català, el castellà i l'anglès en la presentació de tota l'oferta turística terrassenca. Idiomes que segons l'equip de govern ja s'utilitzen. CiU tampoc ha recolzat la proposta. El Partit Popular ha demanat al ple utilitzar com a mínim el català, el castellà i l'anglès per articular la presentació i estructuració de tota l'oferta turística terrassenca, així com de la promoció turística de la ciutat en qualsevol suport i àmbit. En la proposta de resolució, el PP ha reivindicat que cal posar tots els mitjans possibles per donar a conèixer els actius i potencialitats de Terrassa com a destinació turística per incrementar al màxim el nombre de visitants d'arreu de l'estat a la ciutat. Alhora ha reclamat l'elaboració d'un pla estratègic per afrontar noves mesures de promoció. El que es tracta és si volem potenciar una Terrassa com a ciutat turística i per això cal un pla estratègic de turisme, com vam demanar i que no tenim, i per això cal articular el màxim d'actuacions possibles per la promoció de la nostra ciutat. I si tenim un gran potencial de visitants, de turistes, és a Catalunya i a la resta d'Espanya.
Tot Espanya som 47 milions. És un gran potencial de visitants. I les dades mostren un dèficit preocupant des del nostre punt de vista de visitants de la resta d'Espanya. L'equip de govern s'ha oposat a la demanda del PP perquè assegura que pràcticament tota la informació turística de Terrassa està disponible com a mínim en 4 idiomes, català, castellà, francès i anglès, i en alguns casos fins i tot en alemany. La responsable de turisme ha defensat que el consistori està portant a terme una important tasca de promoció a diferents nivells i amb diverses institucions. Curiosament, tenim un percentatge més alt de visitants espanyols que el conjunt de la província, que té un 6% menys, i en canvi un percentatge més baix de visitants catalans, un 6,1% menys que el conjunt de la província. Pensem que la nostra regidoria ja està en l'actualitat complint amb l'objectiu de presentar i estructurar l'oferta turística de Terrassa en les 4 llengües, és que potser no s'ho ha mirat bé, habituals de treball, català, castellà, anglès i francès. Convergència i Unió ha coincidit amb els arguments de l'equip de govern, ha titllat la proposta dels populars de gratuïta i ha votat en contra. Al meu entendre comença a grinyolar la proposta perquè vincula una possible limitació de la vinguda de visitants al fet de que es faci la promoció exclusivament en castellà, a internet o les retolacions. La pregunta és, s'han mirat les pàgines web de turisme de l'Ajuntament de Terrassa? S'han mirat les pàgines web sobre la Seu d'Ègara? Totes elles estan en català, castellà, anglès i francès. La moció no s'ha aprovat. El Partit dels Socialistes, Iniciativa per Catalunya i Convergència i Unió hi han votat en contra. Mestres, pares i alumnes d'escoles públiques terrassenques s'han concentrat aquest dijous al Raval abans del ple municipal. Volen que l'Ajuntament demani al govern català que aturi les retallades i no compleixi la LOMCE. La comunitat educativa de Terrassa ha tornat a sortir al carrer per protestar contra les retallades de la Generalitat i la LOMCE, la nova llei educativa aprovada pel govern espanyol. Davant l'Ajuntament, just abans de l'inici del ple municipal, s'han tornat a veure samarretes grogues que portaven professors, pares i mares. L'objectiu ha estat demanar a l'Ajuntament que sol·liciti a la Generalitat que aturi la política de retallades als serveis públics i que es declari insubmisa a la LOMCE. Sobretot un posicionament clar per part de l'Ajuntament en contra de la LOMCE, però demanant la insubmissió. Però no la insubmissió només en el tema de la llengua, que sí, sinó una insubmissió total. I alhora també que sigui el ple municipal que pugui exigir al Departament d'Ensenyament la insubmissió a la LOMCE total. Que el Departament d'Ensenyament doni cobertura legal als docents que estem als instituts i a les escoles per fer la insubmissió. No només que demani la insubmissió i ja està, sinó que doni cobertura legal a aquesta insubmissió total a la LOMCE. La intenció dels manifestants era fer la petició davant del plenari municipal, però al no haver-se fet la petició prèviament no ha estat possible. Tot i així, l'alcalde Jordi Ballart i el regidor d'Educació, Manel Pérez, han baixat al carrer per escoltar les seves demandes i els han promès que al proper ple podran exposar-les al torn de participació ciutadana. Nou reconeixement per a un grup d'investigadors de la UPC. El grup de recerca d'enginyeria paperera Selbiotech ha rebut el premi ValorTech per la patent d'un nou compost aquós biodegradable que permet modificar el paper i la cel·lulosa, material que podria substituir parcialment el plàstic. El grup de recerca d'enginyeria paperera Selbiotech del campus de la Universitat Politècnica de Catalunya a Terrassa ha rebut el Premi ValorTech convocat per la Generalitat de Catalunya per la patent d'un nou compost aquós que permet funcionalitzar o modificar les propietats del paper o de qualsevol material cel·lulòsic. La patent en la que consisteix en un producte natural a partir dels vegetals i també en modificacions a través d'enzims, en processos biotecnològics. Això farà que sigui molt fàcil la seva producció. A més, el compost és totalment biodegradable i no comporta cap impacte mediambiental. El nou producte es fixa a la superfície del paper modificant instantàniament les seves propietats. Per això, té una viabilitat immediata dins dels actuals sistemes de fabricació, sense aturar la cadena de producció. Aquesta innovació tecnològica permetrà l'obtenció de papers multifuncionals i nous productes amb propietats hidrofòbiques, antioxidants o de barrera, amb només una aplicació. Amb això, es podria substituir parcialment el plàstic. El grup de recerca porta més de 20 anys dedicats a la investigació en tecnologia.
els darrers 8 anys ha indagat la funcionalització de nous productes paperers amb possibles noves aplicacions. La regidora de Ciutadania i Drets Civils, Lluïsa Malgares, ha lliurat aquest migdia els diplomes d'assistència al curs de coneixement de l'entorn adreçat a persones nouvingudes majors de 16 anys i empadronades a la ciutat de Terrassa en els darrers 2 anys. L'acte ha tingut lloc al Saló de Sessions de l'Ajuntament. En total, 21 persones han rebut el diploma. La majoria provenien del Marroc, Senegal i Brasil, però també hi ha nouvinguts d'Argentina, Colòmbia, Bolívia, Pakistan, Xina, Romania, Bangladesh i Polònia. Què te la fem? Sí. Obrim els esports avui amb el Terrassa, que diumenge buscarà entrar en llocs de play-off al Camp de la Muntanyesa, el líder de la classificació. Si els egarens guanyen i els seus rivals més directes perden o empaten, podrien entrar de nou a la zona de promoció. Després de molts mesos sense ocupar cap de les 4 primeres posicions, el Terrassa Futbol Club està en disposició d'entrar de nou en llocs de play-off. Només un punt separa el conjunt de Miqui Carrillo, cinquè classificat, del quart, l'Escó. No depèn de si mateix, però tot apunta que una victòria diumenge a Nou Barris, combinada amb alguna ensopegada dels seus predecessors, portaria de nou l'equip agarenc a la zona noble de la taula classificatòria. El partit, però, serà de màxima exigència. El líder, la Muntanyesa, és conjuntament amb el Terrassa l'equip més en forma de la Lliga. Suma 4 victòries consecutives i el passat diumenge va guanyar 0-3 en un camp tan complicat com el de la Pobla de Mafumet. A la recta final de la temporada, puntuar no és suficient. No penso en un punt, penso en guanyar. Sabem que és un partit que cap al tipus de camp que ganem hem de competir per guanyar. I no, ja no es pot especular ni el de casa ni el de fora. Aquí que especular perd, no? Perquè ja si et deixes dominar aquell camp són tots pilotes llargues a l'àrea i tens les de perdre. Llavors, bueno, ara com va el partit, però l'idea inicial és anar pel partit i guanyar. No podem buscar una altra cosa. Volem guanyar per entrar en playoff, que fa setmana que no estem. A les files de la Muntanyesa, Amantini és baixa per sanció, mentre que el defensa Sergi Pérez, amb un esquinç al genoll, és l'únic dubte per al tècnic del Terrassa, que viurà de nou un partit molt especial a la que va ser casa seva durant 9 anys. El partit començarà a les 12 del migdia i serà dirigit per Rafael Díaz Melero. El Terrassa ha arribat a un acord amb el club de Nou Barris per abaratir el preu de les entrades, que costaran 8 euros, per a tots els socis que es desplacin fins a Barcelona i presentin el seu carnet. I en futbol femení, l'Escola de Futbol Bonaire té nou sponsor per aquesta i la propera temporada. Es tracta de Cos Jove, empresa terrassenca dedicada a la medicina estètica i que ja col·labora amb altres clubs esportius. Cos Jove, empresa terrassenca que des de fa 16 anys es dedica a la medicina estètica, s'ha convertit en el nou sponsor de l'Escola de Futbol Bonaire per aquesta i la propera temporada. Aquest dijous a la tarda s'ha formalitzat aquest acord a les instal·lacions del Club Agarenc. Cos Jove ja col·labora amb altres entitats esportives com el Terrassa Futbol Club i està en converses amb el Club Egara. L'empresa, però, aposta ara fort pel futbol femení. Aquest any doncs, ens feia molta il·lusió de col·laborar amb el Futbol Club Femení, perquè bueno, nosaltres som una empresa dedicada al sector femení i masculí, però evidentment és un 50 o un 60% més dedicat a la dona, i ens feia molta il·lusió doncs, de col·laborar amb el futbol femení. Nosaltres l'any que ve canviem de roba i segurament canviarem el tema de la marca i canviarem el vestiment. De moment comencem per esponsoritzar el tema d'un any, però que l'any que ve ja, bueno, tenim una miqueta d'implicació per aportar tot el futbol femení del Bonaire. Que hi ha empreses que avui dia és molt complicat de col·laborar amb el futbol, sobretot amb el femení. L'Escola de Futbol Bonaire és el club de futbol femení de referència a Terrassa. Compta amb 7 equips i el treball que està realitzant en les categories inferiors no ha passat desapercebut per als grans clubs, com ara Barça i Espanyol, que en les últimes 3 temporades han fitxat 7 jugadores. Si voleu algú més... El Club Natació Terrassa avança les eleccions a la presidència per al proper 21 de maig. L'acord es va arribar el passat dilluns en la darrera reunió de la Junta de l'entitat. El seu president, Rafael Clares, ha assenyalat que els comicis s'han d'avançar per pensar en objectius futurs més importants. El Club Natació Terrassa avança les eleccions a la presidència i a la Junta Directiva que s'havien de convocar l'any vinent. Un acord al que es va arribar el passat dilluns en la darrera reunió de la Junta de l'entitat.
Aquest dijous, Rafael Clares, president del Natació, ha volgut aclarir en roda de premsa els motius d'aquests comicis. Clares ha assenyalat que després d'un any i mig de gestió des de la seva arribada, el club està reconduint la situació social i econòmica i té projectats objectius de molta més envergadura que s'han de posar en marxa el més aviat possible. Sentir-te president després d'un procés electoral et dona encara una força més gran. Que ens quedava un mandat operatiu d'uns 8-9 mesos. Per tant, hem pensat, home, si hem de començar a treballar, si hem de començar a pensar en projectes i en iniciatives ja d'una certa envergadura, d'una certa durada, preferim anticipar aquest procés d'eleccions, que al final l'havíem de passar igualment. No és que hàgim estalviat res, simplement l'hem anticipat per guanyar, diguem, aquesta força, possiblement una força moral, un posicionament de dir, bueno, tenim ara sí un temps per endavant, de llarg recorregut, amb el que podem continuar treballant. El president del Club Natació Terrassa ha manifestat que és necessari millorar les infraestructures i optimitzar els espais de l'entitat per oferir un servei de qualitat al soci. Millorar la sala de fitness, guanyar més zona d'aigua i construir més places d'aparcament són tan sols alguns dels objectius per al proper mandat. El 8 d'abril es farà el sorteig dels components de la Junta i la mesa electoral. De l'11 al 20 serà el període d'exposició del cens electoral i de reclamacions, mentre que el termini per a presentar candidatures tindrà lloc del 24 d'abril al 8 de maig. Les eleccions s'han fixat pel 21 de maig, però tot apunta que només es presentarà una única candidatura, l'encapçalada per Rafael Clares. Aquest dijous, el Festival de Jazz encara la seva recta final. Ha actuat Bruce Barth Trio amb Perico Sambit. El pianista i compositor nascut a Califòrnia ha rebut el premi de Jazz Terrassman 2014 i és que Barth considera Terrassa com la seva segona llar. El Festival de Jazz de Terrassa enfila la recta final amb els darrers concerts. Aquest dijous, la nova Jazz Cava ha comptat amb l'actuació de Bruce Barth Trio i Perico Sambit. Precisament, Bruce Barth ha estat premiat enguany com el Jazz Terrassman 2014, un guardó que coincideix amb el 20è aniversari de la nova Jazz Cava. El premi és un reconeixement al vincle amb el Club Terrassenc i també a la seva carrera i vocació per la difusió i transmissió del jazz. De fet, el mateix Bruce Barth considera Terrassa com la seva segona casa. És com una segona casa per a mi tocar aquí, perquè me sentia una connexió molt forta amb la gent de Catalunya en general, de esta ciutat en particular. So, gràcies i moltes gràcies. El pianista, compositor, arranjador i director musical nascut a Pasadena va debutar el març de 1994 a l'escenari de la nova Jazz Cava coincidint amb la seva inauguració i des de llavors ha demostrat la seva destresa en 11 ocasions més, tant en el marc del festival com en la temporada estable. Per aquesta vetllada, en la qual Bruce Barth ha estat el gran protagonista, ha volgut compartir el premi amb el públic del festival amb un concert en format íntim i a trio amb els músics amb qui toca habitualment. En la segona part del concert, el saxofonista valencià Perico Sambit, que ja va ser Jazz Terrassman el 2011, es va unir a la celebració. Sambit i Barth van gravar dos discos als anys 90, un d'ells en format quartet. El popular cuiner Isma Prados ha estat el protagonista aquest dijous al vespre amb un show cooking amb vermut i aperitiu. La demostració gastronòmica de Prados s'ha fet al celler del Cava de Terrassa i ha comptat amb un nombrós públic, molt atent a les explicacions que ha donat el cuiner. Els assistents han participat en un taller sobre vermuts i han pogut degustar diferents propostes de maridatges de tapes i vermut dos déus, elaborat al Priorat, a Tarragona. Vinent de família, no de bruna. I a més, amb aquell li posarem una careta de porc que està cuit a baixa temperatura per l'humiditat. Doncs fins aquí l'informatiu tarda d'aquest divendres. Podeu continuar informats consultant el web terrassadigital.cat i les xarxes socials Facebook i Twitter de Canal Terrassa Vallès. Gràcies per seguir-nos un dia més. Que passeu un feliç cap de setmana. Fins dilluns.